Aquest diumenge s'ha tornat a celebrar una nova edició del Mulla't per l'esclerosi múltiple. És una iniciativa que té un doble objectiu. D'una banda, explicar què és aquesta malaltia i de l'altra, recollir fons per millorar la qualitat de vida de les persones que la pateixen i, a més, donar suport a la investigació contra l'esclerosi múltiple. A la de 3, 2, 1, al agua, donde queráis. Amb aquest gest tan senzill, aquestes persones estan sent solidàries amb els malalts que pateixen l'esclerosi múltiple. I és que aquest cap de setmana s'ha celebrat una nova edició de Mulla't per l'esclerosi múltiple, una iniciativa que organitza la Fundació Esclerosi Múltiple i que la nostra ciutat va a càrrec de l'Associació Esclerosi Múltiple de Baix Llobregat amb la col·laboració del Patronat Municipal d'Esports. L'objectiu és que la gent conozca aquesta enfermedad, que sepa y que estamos aquí y que seguimos luchando para seguir adelante. Tot i que afecta a l'1/1000 de la població, l'esclerosi múltiple és encara una malaltia desconeguda per a moltes persones. El Mulla't permet difondre l'existència d'aquesta malaltia per tal de conscienciar la ciutadania, però també per recollir fons a favor de les persones que la pateixen. Home, està molt bé aquesta iniciativa perquè gràcies a això, com som una minoria, ja que jo també tinc esclerosis, doncs amb això farem que els estudis vagin a més i sàpiguen com afrontar aquesta malaltia, ja que és molt difícil i no saben ben bé quina medicació és l'adequada per cadascú. I amb això portarem el nostre granito. Les persones que van participar al Mulla't a la nova piscina municipal ho van poder fer de dues maneres, econòmicament adquirint alguns d'aquests articles o de manera simbòlica nedant uns metres en solidaritat amb els malalts. Pues muy bien, muy bien. Estaba nadando como de vez en cuando, pero esta vez fue para un acto simbólico. Y bueno, muy bien. La verdad que está yendo bastante bien. Tenemos mucha gente que ha nadado ya mucho, que ha dedicado el entreno directamente. Y tenemos mucha gente muy entusiasmada, todos dan un buen aporte, viendo que es una causa favorable. De cara a la propera edició del Mulla't, l'associació ja està pensant en traslladar l'activitat a la platja, perquè encara sigui més alt el nombre de participants en aquesta iniciativa tan solidària com refrescant.